L'estudi del cas és una estratègia d'aprenentatge actiu i una metodologia que l'estudiantat valora que els ajuda més que d'altres a integrar la teoria i la pràctica i a afrontar les situacions d'avaluació. Cal, però, tenir en compte com plantejar-la per tal de ser accessible per tot l'estudiantat, garantint la seva participació i l'adquisició dels aprenentatges. Comencem! És important que les activitats al voltant del cas es presentin al principi del quadrimestre per tal d'anticipar totes les tasques i lliuraments que implicarà. D'aquesta forma, l'estudiantat podrà planificar-se i a la vegada, com a docent, podràs planificar-te per fer un bon seguiment. Ajuda'ls a organitzar-se. Per facilitar la comprensió de la tasca i el que s'espera d'aquesta, intenta que el cas sigui molt proper a la seva futura tasca professional, estigui estretament vinculat als continguts més rellevants de l'assignatura i situat dins un context proper. Presenta les instruccions de manera detallada tant en format oral com escrit del cas i assegura't que queda enregistrat o recollit al campus virtual. Consensua amb l'estudiantat els indicadors d'avaluació des de l'inici. És important que detectis els coneixements previs i puguis donar a conèixer les eines per realitzar el seguiment. Aporta bibliografia i webgrafia, així com material de suport que guiï l'estudiantat. Si la resolució és grupal, crea grups de treball estables i amb rols assignats. Si la resolució és individual, genera espais de seguiment per compartir amb la resta de companys i companyes. Seqüencia la resolució del cas en diferents fases o tasques. Estableix mecanismes de seguiment compartits. Per exemple, pots crear un fòrum compartit per resoldre dubtes. Realitza feedback en les diferents fases de desenvolupament del cas. És molt interessant que aquest feedback també provingui de la resta de companys i companyes. Planteja una avaluació formativa. Emprar la coavaluació entre iguals els ajudarà a autorregular-se i aprendre els uns dels altres. Així mateix, l'autoavaluació, tant individual com en grup, permetrà a l'estudiantat prendre consciència del seu propi procés d'aprenentatge. Diversifica els diferents formats en els que es pot lliurar la resolució del cas. Entre aquests diferents formats s'inclou la realització d'exposicions orals, vídeos, treballs escrits, etc. Per tant, aquestes bastides permeten a l'estudiantat en general i a l'estudiantat en situacions de vulnerabilitat en particular millorar la qualitat i la implicació en el seu aprenentatge. A més, aquestes mesures poden evitar l'ús de suports més individualitzats.